Mira si està confiat, que ha decidit entrar sense la família i tot. Per si acas passa algo raro. Ah, sí? Però què pot passar? Van a atracar-nos. Espera que no, espera que no. No, tranquil·les. Vale. Està bé així. Estem molt nervioses. Me treu a la bé les cames i no... Me costava molt fer cantasses. Xavi, respira i quan tu puguis. Have you seen my sister Evelyn? Then she's gone and wander off again. I've been looking high and low. Where'd my sister go? Jo t'he imaginat en un barre de copa, amb un bastó, veritat? I ballant com Fred Astaire, perquè sí que te mous molt bé. M'agrada molt i bueno, després és que despreneu una força. I després, jo, perdoneu un moment, podeu ensenyar-me un d'aquests passos que feu? I vaig girant. És que no és fàcil, I don't speak Portuguese. I can speak English. Sí, tengo 3 canales de YouTube. 10 anys i 3 canals de YouTube, ja. Sí. Marina, anem tard. Tardíssim, és molt productiva aquesta persona. When you fall for me, you'll be falling for miles. I de sobte, clar, eres una xiqueta i te poses a cantar i he sentit una veu de dona. Jo soc molt de posar en perill a la gent, sempre. No, per favor. Sempre m'he posat relativament nerviosa. Una improvisació que tu digues, va, improvisa mal, o no, que estic posant ahí en una full. No, per favor. T'ha així molt bé. Gràcies. Jolín, i aquest puntet és molt difícil. Te cuides les mans? Te les cuides molt? Me les llave. Molt bé. Almenys són higièniques. Train with a guy we know from down the lane. Xavi, tens un timbre superbonic. Crec que sí que tenim opcions perquè tenim força, em balla molt bé. Yo creo que tengo oportunidades 99,9. La cançó no és gens fàcil. No gens. Madre mía, la cogemos. Esteve, te falten instrumentistes, falto jo. ¡Cesarento!